Sí, adjudicació de contracte i execució de les obres de millora, modernització i dotació d'infraestructures i serveis en el polígon industrial del municipi de Xixona. Adjudicació del lot número 1. Doncs de nou, Ricardo, tens la paraula com a regidor de contractes. Sí. A veure, aquest lot sí que és de veres que ja feia mestres que estava... que estava dictaminat per la taula, l'adjudicació definitiva, però, com sabeu, ens ha agarrat el canvi d'any i fins que no han fet la liquidació i han incorporat els diners no es podia adjudicar definitivament. La liquidació ja està feta i la modificació es va fer la setmana passada i el que duem ara a plenari és l'adjudicació definitiva del lot 1 per un import total de 299.900 euros. A l'empresa Mainco, que és la que més puntuació, de més en diferència ha rebut. ¿Alguna pregunta? Sí. Esa pequeña tanta diferència entre la primera i les altres. Bé, a veure, per un costat per la puntuació per la 1, que és... les mejores. El criteri 1, exactament, perquè ofereix totes les millores, són 60 punts, n'hi ha una altra que també té 60 punts i les altres ja estan a 13 punts una i a 20 punts l'altra. Després, no és la que més reducció de plaç ofereix, n'hi havia una altra que més, però si no hi tot té 10 punts. I per últim és la més econòmica, 229.000 euros, con lo que es deu pus del preu, pues, se ho emporta. I quan començaria l'obra? A veure, després de l'aprovació del dia d'avui queda redactar els contractes, signar-los, una volta que signem pues, tenim el plaç, tenim un plaç marcat per a començar l'obra, que és un mes, pot ser? O no? Sí, des de la firma del contracte. De un mes per a començar les obres, màxim. La idea és adelantar-lo al màxim. I han d'acabar en guany. Han d'acabar en guany, sí. Alguna intervenció més? Passem a votació. Vots a favor. S'aproven també aquest punt.